Vrec. El vrac és un cop especial també, semblant al mutent, però diferent. També hi ha una anticipació, però la mà que anticipa, la mà que pica abans, fa una parella molt ràpida. En un drac sonen tres cops. Dos que fem amb una mateixa mà molt rapidets i el tercer que fem amb l'altra mà. El faig molt a poc, un drac seria això. A mesura que el anem accelerant, i és molt difícil fer dracs canviant l'ordre de les mans. Costa molt més. Va, una mica de pregunta-resposta? Som-hi. Faig un ritme i el repetiu. Ho heu de fer a casa, eh? Som-hi.